Soc en Biel Martí i soc un cantautor amb un toc folk rock, podríem dir, sobretot amb inspiracions de música americana. Bé, jo he viscut envoltat de música tota la vida, he escoltat música tota la vida, escric música des que en soc conscient i jo crec que escollo la música per expressar-me perquè és l'única manera que tinc de fer-ho i és la manera més natural. Estic movent el meu propi projecte, jo com a cantautor, tot i que tinc una banda darrere que m'acompanya a les gravacions i en els directes més grans, però també m'agrada molt tocar jo sol amb la guitarra. Bé, sempre em diuen que faig cançons tristes, però jo tampoc crec que siguin tan tristes. Jo crec que... No sé, jo utilitzo la música a l'hora d'escoltar-la com una manera de sanar i crec que a l'hora d'escriure-la també intento que les cançons puguin ser d'ajuda per a aquells que les escolten. Jo crec que el que més m'inspira i d'on trec més inspiració és de la gent del meu voltant, d'escoltar converses quan no toca i estar una mica atent a la realitat que t'envolta. Si els meus grans referents a nivell musical potser molts són americans, els dos grans podrien ser el Townes Van Sant i el Jason Isbell, però a nivell català també des de petit he mamat molt els Pets i moriré escoltant els Pets, això ho tinc claríssim. Potser el que més m'agrada de la música és que durant 3 minuts que dura una cançó em sento complet. O sigui, la gent, si m'escolta o si em ve a veure, trobarà una mica el que es defineix per si mateix com un cantautor, un noi amb una guitarra explicant històries una mica personals i sobretot el nivell aquest de cançons que expliquen històries, sobretot amb un punt narratiu. Soc el Biel Martí i el 7 de juny em podreu trobar al Festival Niu.